Acompanya'ns al nostre segon dia. Avui convidem La a... Paula. Ja és mitjanit, és un nou dia i ara em toca a mi. Ja era hora d'anar a dormir, tot i que jo vaig dormir com una reina, a ells els va costar una mica més. A 2:45 ens vam llevar. I ja érem a Oslo. I aquí comencem a delirar una mica que havíem dormit molt poc. I ara, missió principal, recarregar energies. Quina bona pinta, això sí que va sentar bé. La Jana sí que té cara d'estar-ho gaudint. I com els de l'Airbnb eren una mica rates, vam haver de pagar un locker. Jope, quin mal a la butxaca. Que aquest país és molt car. I això és el Parlament, que el Biel és un friqui. Així que això era indispensable. I tot i que això sembli neu, que no us enganyin, estava gelat. I creieu-me que rellisca molt. I això és la uni d'Oslo, i no és per res, però que un vol ser més xul. Una mica de vistes des de dalt, perquè no vam poder entrar. Perquè no érem estudiants. Bueno, i aquí el Biel, creient-se que està una pell. Següent parada, al Palau Reial, que sincerament n'hem vist de millors. No sé què és això, la veritat. Aquí una mica del canvi de guàrdies, que sincerament li faltava música. Una mica de Taylor Swift, no? I ara menjar. I una petita recomanació. Aquest mercat de street food, on tens de tot per escollir. Jo i el Biel ens vam demanar un paita, però al Biel no li va agradar gaire. Així que vam anar a fer un cafè. I ara, l'òpera. Aquí unes magnífiques presentadores. Us podeu creure que hi havia gent banyant-se? A menys 2 graus. En l'aigua del port. T'ha de dir que això són saunes. Uala, quin sunset. Tramvia cap a l'apartament. Estava molt bé. I vam fer mascareta. Jope, quina fomo. Bueno, bona nit.